la diputada de Mobilitat Sostenible, Dolors Gimeno, acompanyada per l'alcalde de Guadassuar, Salvador Montanyana, i una representació municipal, han visitat els paratges naturals del municipi que el consistori pretén recuperar per als ciutadans. Així ha pogut conèixer el Cano de Guadassuar i el Pirredó de més de 180 anys, un emblema del municipi que pretenen que siga declarat arbre monumental. Que comprovaren in situ les possibilitats que tenim, per exemple, al costat del riu Magre, el paratge del Cano, una antiga gravera, que estem disposats a regenerar. Encara n'hi ha alguns tractes per fer, però n'hi ha un projecte de final de carrera d'un arquitecte que ens va vindre de perles, ens agrada molt convertir aquella zona, una zona de bany, en filtratge natural perquè torni l'aigua en bones condicions al propi riu Magre, al costat del Cano de Guadassuar, que durant més de 500 anys ha trasbassat l'aigua de la Segue Real d'una part a l'altra del riu Magre. Tenim un altre paratge, el Pirredó, que destaca al mig de la Marxal entre el Cira, Alberic i Guadassuar, domina tota la Marxal, un pi de més de 180 anys de vida, pinyoner, redó, per això li cantem Pirredó o Guadassuar. Era un lloc també per anar de Pasqua, com al costat del riu Magre, en el paratge del Cano, intentar aconseguir que això siguin paratges naturals, que siguin de profit a travegar per a la gent del poble. Hem anat a visitar el Cano de Guadassuar, que és una zona que està a la vora de la ruta de l'aigua i de la séquia reial del riu Xúquer, i que la veritat és que és un espai que hem pogut comprovar in situ que es pot recuperar com a espai natural i un espai per al poble, per a les persones, ara que després de tota la pandèmia, de l'època de la pandèmia, veiem que molts pobles hem viscut d'esquenes a molts dels nostres espais naturals que ara necessitem recuperar. I d'altra banda també hem anat a visitar el Pirredó, que també és un emblema de Guadassuar. Jo personalment no el coneixia, estic molt contenta de que l'alcalde i la resta de regidors m'hagin acompanyat a veure el Pirredó. I la veritat és que també la declaració d'arbre monumental és una declaració que l'Ajuntament va portar ja endavant, i també amb la intenció de poder preservar-lo, un símbol com és el Pirredó per a Guadassuar. Dolors Gimeno també ha conegut el projecte ciclopeatonal que anirà des del cementeri de Guadassuar fins al polígon del Pla, que podran palmar en la propi ciclopeatonal que el polígon del Pla ja té fins a la rotonda de davant de la ITV. Ajudar a fer xarxa comarcal ciclopeatonal per poder connectar Guadassuar en el Cira. Sabem que no fa molt de temps se va dir que estava en projecte del GMSI al Cira, en palmaria ahir perfectament, connectar en Carcaixent Tavernes, la via de la Barraca. Bueno, fa uns dies donarem la notícia que el deute de Guadassuar el deixem a zero. En un romanent que podem anar a utilitzar ara que la regla de la despesa s'ha paralitzat la seva aplicació. Ja hem fet modificacions de crèdit per a totes aquestes coses que puguen ser realitat. I que els nostres pobles s'adapten al canvi climàtic que ja tenim ací, i que necessitem entre totes i tots fer un canvi de paradigma i apostar més per l'ecologia, per l'adaptació dels nostres municipis als aspectes mediambientals que fins ara molts no havien tingut en compte. L'Ajuntament de Guadassuar a més pretén millorar la zona d'oci de la Garrofera i convertir l'antic abocador en una zona verda.